Jo quan arribo a casa, per això, el màxim o el que més les sensacions és tranquil·litat. De veure que ja tota la família està a casa, felicitat de veure que tot ha anat bé, sopam tots junts, doncs per explicar-nos una miqueta les batalles del dia i com ha anat, i veure com creixen i poder aprofitar aquests moments i disfrutar-los amb elles. Sobretot per mi, més que per ella a la vegada, però crec que és molt important. És com ser més gent, és com si al teu equip hi hagués més gent, és com una espècie d'avantatge. Cada família és el centre, allò al voltant del que girem i que ens identifica, que ens ajuda i ens protegeix, allò que ens fa com som. En el 2014, l'Ajuntament de Barcelona ha volgut celebrar amb les Nacions Unides el 20è aniversari de la proclamació de l'Any Internacional de la Família. Avui hem vingut a passar el dia aquí al Parc de la Ciutadella perquè justament hi havia, se celebrava el Dia de la Família i com que els caps de setmanes alterns tenim els fills del meu company, doncs sempre ens agrada buscar activitats que estiguin relacionades amb els infants i a l'aire lliure. Nosaltres això de passar de dos que érem tranquil·lets, doncs de cop família numerosa, doncs més acompanyats, mira, estarem més divertits. I aquí estem, passant el dia al Parc de Ciutadella per primera vegada i molt bé, molt bé. Venimos de Marruecos, yo vengo primero y después a familia. Y ahora mejor, ha cambiado la vida y soy más contento. També hem fet jornades i conferències per reflexionar amb la ciutadania, empreses i entitats sobre els reptes de la família avui en dia. A més, des de l'Ajuntament hem impulsat en el 2014 un pla específic en aquest àmbit que reconeix la família com a eix vertebrador de la nostra societat. I per cloure, només resta que donar les gràcies pel seu temps als nostres ambaixadors i als col·lectius de Barcelona que ens han obert les portes de casa seva per apropar-nos als valors familiars. Tots som un, tots fem pinya. És que si no tens confiança no pots fer res. Jo aquí en som d'una família. Es cuidem els uns als altres. Si guanyem, guanyem tots i si no, perdem junts, sempre. Jo sempre dic que si la festa major no serveix per fer amics, no serveix per res. Cadascú aporta la seva idea, la seva experiència, la seva innovació. Es como meter en ese montón de cabecitas que todos formamos parte. La meva família és el més gran que jo tinc, el més maco que he aconseguit en la vida i estic sempre molt orgullosa. Perquè Barcelona és família, m'agrada viure amb tu.